Què tal? Bona vesprada. Benvinguts a Informatiu CESAP. En la jornada d'avui tractarem notícies sobre infraestructura, economia, societat valenciana i festes. Això és CESAP Informatius i aquestes són les notícies del dia d'avui. Més de 300 agricultors, empresaris, treballadors i ciutadans s'han manifestat a Alacant aquest divendres per a protestar per la pujada de l'assegurança del raïm de taula. La proposta de la taxa turística fallera de la regidora de Turisme de l'Ajuntament de València, Sandra Gómez, tindria com a objectiu subvencionar els monuments fallers, que són, segons la seva opinió, els que atrauen els visitants. Castelló rep amb honors la Magdalena 2019 en la 75a edició de les festes majors de la ciutat, amb un pregó i una romeria de les canyes multitudinària. El Dia de l'Esport a la localitat a la Cantina del Campello se celebrarà el pròxim 7 d'abril, una jornada carregada d'activitats per a tots els públics. Més de 300 agricultors, treballadors i ciutadans s'han manifestat als carrers d'Alacant per a protestar contra la pujada de l'assegurança del raïm de taula. Més de 300 persones entre agricultors, empresaris, treballadors i ciutadans dels pobles del mig Vinalopó es van manifestar en la plaça de la Muntanyeta d'Alacant. L'objectiu, denunciar davant la subdelegació del govern que no poden assumir el desproporcionat increment de l'assegurança de raïm de taula que ha imposat Agroseguro en esta campanya. Enguany es troba en un 55% més car que l'anterior, transformant l'instrument de l'assegurança agrària en un article de luxe i propiciant un escenari de desprotecció per als agricultors de raïm de taula de la província alacantina sense precedents. L'acte de protesta, convocat per Asaja Alacant, ha tingut com a pancarta de capçalera el lema «Per una assegurança de raïm just i que puguen pagar». Tots els productors de raïm de taula s'estan veient afectats per esta pujada que consideren injustificada. El món faller diu sí a la taxa turística fallera, una proposta que la regidora de Turisme, Sandra Gómez, ha proposat amb l'objectiu de subvencionar els monuments que donen trellat a la festa fallera. El món de les falles diu sí a la taxa turística fallera, una proposta de la regidora de Turisme de l'Ajuntament de València, Sandra Gómez, que tindria com a objectiu subvencionar els monuments fallers, que són, en la seva opinió, els que atrauen els visitants que acudeixen a la ciutat durant els dies festius. Es una reivindicación que el mundo fallero lo lleva demandando muchísimos años y siempre se vería positivo, siempre y cuando fuera revertida en lo que se tiene que revertir. Y es en la potenciación de nuestras fallas, que es nuestro emblema y lo que nos diferencia de cualquier otra fiesta del mundo, y sobre todo en dar los servicios que necesitamos las comisiones. Cualquier tasa que venga tiene que ir dirigido al monumento fallero, que es nuestro ser o no ser. Si no hay fallas, si no hay falla, no hay fallas. Por lo tanto, tiene que ir dirigido al monumento fallero. No obstant això, algunes veus han posat en dubte que aquesta mesura s'ajusta a la legalitat. És el cas de l'alcalde de València, Joan Ribó, que, malgrat donar suport a la taxa, alerta de que no es podria destinar a entitats privades com són les comissions falleres. Els representants dels fallers advoquen, en aquest cas, per destinar la recaptació de la taxa a potenciar els serveis públics que estan creant una mala imatge de les festes. L'Ajuntament, per qualsevol circumstància, per temes legals, no pogués revertir-lo, bueno, pues que sigui capaç de meter dentro de más servicios que puedan redundar de alguna manera dentro del mundo de las fallas. El mundo de las fallas necesita mucho apoyo y cualquier elemento que llegue será bien recibido. Importantísimo que se pongan vigilantes de seguridad en todas las comisiones, importantísimo el cubrir los servicios de limpieza de esta ciudad, importantísimo cubrir aseos, pero en gran medida, dependiendo de la cantidad de turistas que vienen. Al carrer, les opinions es mouen entre el no a la taxa per a no incrementar despeses als turistes. Yo estoy en contra de que tengan que pagar nada por venir a València. No me parece, igual que no me parece bien que tengan que pagar yo cuando voy a Barcelona o a otra ciudad. No estoy muy de acuerdo, creo que los turistas ya dejan bastante en fallas aquí porque Valencia está a tope.
i el sí en benefici de les comissions falleres i de les festes. Soy fallera y en todo caso esa tasa tendría que venir para las comisiones falleras. Pero yo recuerdo cuando se habló de cobrar la tasa en las Islas Baleares, que decían que iba a bajar el turismo y no bajó. Entonces entiendo que no tiene por qué repercutir de manera negativa y si va a beneficiar a los falleros, pues me parece bien. L'Ajuntament destina actualment 1,6 milions d'euros a les comissions falleres per a finançar el 25% del cost del monument, per la qual cosa, amb la taxa turística fallera, es pretén incrementar aquesta quantia. La proposta de Gómez passa per calcular cada any quan recapta l'Ajuntament amb aquesta taxa entre l'1 i el 20 de març i dedicar-ho directament a les comissions perquè aposten per invertir en els monuments fallers. Rosell ha celebrat aquest cap de setmana la 28a edició de la Fira de Sant Josep, que dona tret d'eixida a les fires al Baix Maestrat. Rosell ha celebrat aquest cap de setmana la 28a edició de la Fira de Sant Josep, que, com sempre, dona tret de sortida a la temporada de fires al Baix Maestrat. El director general de Turisme de la Generalitat Valenciana, Josep Gisbert, va ser l'encarregat d'inaugurar aquesta fira acompanyat per l'alcalde de la localitat, Evaristo Martí, un acte on també van participar el grup de danses i l'Associació Musical Filarmònica Rosellana. Aquest any celebrem la 28a edició de la nostra fira, la primera fira de la primavera, una fira ampla, una fira multisectorial que pretén cada any consolidar-se com un esdeveniment de referència a la nostra comarca i al nostre territori. Aquesta fira vol ser un aconteixement econòmic, comercial, festiu, cultural i social que pretén promocionar i posar en valor les nostres costums, els nostres paratges, el nostre paisatge, la nostra gastronomia, els nostres bars, restaurants, carrers rurals, el comerç local i, en definitiva, el nostre poble i el seu entorn. Cocentaina es posa a l'acte del Miracle de la Maret, que commemora els seus 500 anys d'història. Al 1520, la imatge de la Mare de Déu de Cocentaina va plorar 27 llàgrimes de sang dins del que és considerat com un miracle de la popularment coneguda com a Mareta. Aquell esdeveniment fou recollit en un acte notarial per Joan Lluís Alsamora, integrant d'una de les famílies que més patrimoni escrit ha deixat a la zona. L'acte forma part de l'arxiu històric d'Alcoi, però en 2020 es compleixen 500 anys d'aquell miracle que des de llavors és venerat a Cocentaina, perquè la capital del comtat ha recuperat l'acte notarial de la Mareta per a commemorar l'efemèride. Els notaris en aquella època, el seu arxiu era la seva faena, era el seu patrimoni. Aleshores, on anava el notari, anava el seu patrimoni, anava el seu arxiu notarial. Quan la família Alsamora, que hi havia Alsamora en Alcoi, però estos que tenien residien a Cocentaina, marxen al coll, lògicament s'enduen el negoci i tot això patrimoni. L'arxiu notarial és una pota del patrimoni històric i de la investigació. Avui en dia no podem fer investigació despreciant un dels fons que tenim. Ens ha fet molt llarg, la veritat, el dia d'avui per a poder compartir aquesta alegria amb tots els contestants i contestanes i que també tot el poble i totes les persones que ens visiten pogueren veure i pogueren disfrutar un document tan únic i que té un contingut tan especial per a la ciutat de Cocentaina. Així que jo, sense més, espero que el disfruteu. És un llibre xicotet, però que allò que conté és molt gran. L'acord entre els dos ajuntaments té caràcter temporal i busca exposar el document que corrobora part de la història de Cocentaina en un any especial per a la capital del comtat. Fins al proper 30 de desembre es podrà admirar al Palau Comtal un document històric que suposa ja de per si un fet extraordinari. L'acord inclou la certificació de les condicions ambientals per a conservar l'acte en perfectes condicions degut al seu gran valor històric i, en el cas dels contestants, també sentimental.
Al coll es conserva, a més de l'acta notarial de la mareta, també la del miracle de la Verge dels Lliris. I gran cap de setmana ha passat Castelló, qui ha rebut les festes de la Magdalena amb una multitudinària romeria de les canyes. Parlar de romeria multitudinària pot ser un tòpic, però els tòpics són reals. Castelló va repetir els rituals ancestrals del tercer diumenge de Quaresma amb 100.000 pelegrins. Més que mai, en una manifestació de llots, fe i alegria desbordada com a anunci d'una primavera que va mostrar un daurat sol. La romeria és la festa gran de Castelló i ens sentim castelloneres i per això venim. És una cosa molt tradicional, vindre a ser un altre bocadillo i m'agrada. És que vindre a Castelló i no vindre a la Magdalena és una cosa que no se pot passar. La fruta, la canya i el rotllo, la bota ben plena de vi, el cor ben obert a la festa, ajuden a fer el camí. I és que la tradició dels nostres avantpassats no ha de faltar a la Magdalena 2019. El cel va volar la faldia, omplim-nos de festes del cor. Aquesta festivitat tampoc ha pogut faltar el president de la Generalitat, Ximo Puig, qui ha assistit a la romeria i ha destacat la grandiositat d'aquesta festa en el seu 75 aniversari. Milers de castellonenques i castellonencs han participat des de primera hora de la matinada en la tradicional Romeria de les Canyes, un dels actes per excel·lència de les Festes de la Magdalena, que commemora la fundació de la capital de la Plana fa 676 anys. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha participat en la pujada a l'ermita i ha assenyalat aquesta jornada com un moment de record i retrobament en un moment tan important com és el 75è aniversari de les Festes de la Magdalena, les quals van ser declarades d'interès turístic internacional l'any 2010. Anem a viure una romeria amb intensitat, que és el que toca, començant unes festes que seran unes grans festes. 75 anys de festa, 75 anys d'ambició de ciutat. Castelló, sempre Castelló. El cap del Consell ha estat acompanyat pel conseller d'Hisenda, Vicent Soler, el conseller d'Educació, Vicent Marçà, la consellera de Sanitat, Anna Barceló, i la consellera d'Habitatge, Maria José Salvador, així com el ministre de Foment, José Luis Ábalos, entre d'altres autoritats polítiques. I tornem de nou a Castelló, on la cabalgada del pregó va tindre lloc aquest cap de setmana i va donar lloc a l'origen de les festes en la capital de la Plana. La cabalgada del pregó va recórrer aquest cap de setmana els carrers de Castelló per anunciar l'inici de les festes fundacionals de la capital de la Plana. Més de 3.500 participants, milers de persones al llarg de tot el recorregut i màgia, mitologia, història i tradició per explicar el desenvolupament de la història de Castelló i el sentir multicultural dels seus habitants. A més de ser el dia en el que la festa ja és arribat, com diuen els pregoners, el primer dissabte de Magdalena també és el Dia de la Província, una jornada en el que la resta de la província de Castelló es desplaça a la Plana per honrar a la capital o per a dialogar amb ella. El monestir de Santa Maria de Simat es converteix en l'epicentre per a la celebració del Dia de la Valldigna. El Real Monestir de Santa Maria de Simat s'ha convertit aquest cap de setmana en l'epicentre de celebració de la festivitat del Dia de la Valldigna, que commemora el dia que Jaume II el Just va posar el nom de Vallis Dignae a l'antiga Vall d'Alfàndec o Marinyent el 15 de març de 1298. I és que la història de la Valldigna està molt lligada a aquest monestir, un dels més importants de la Corona d'Aragó. Lo que és la Valldigna, lo que és la fundació de la fe precisament, sí, perquè venint el rei Jaume II, que era el fundador de Garrejar per les terres de Múrcia, va passar per ací i li va dir al seu abat Boronat, que era l'abat de Santes Creus, li va dir una terra digna per a un monestir de la vostra religió, li va dir al rei, a l'abat, i l'abat li va contestar: "Vall digna, senyor." I eixe mateix dia, que va ser el dia 15 de març, es va instituir un acte, i en aquest acte es va crear, diguem-ne, oficialment es va crear la Vall digna.
El monestir de Simat, els seus voltants i les poblacions de la Vall d'Igna han acollit diferents actes culturals i musicals, com la tradicional marxa amb torxes i l'acte institucional, que va comptar amb la presència dels alcaldes, del president de la Mancomunitat de la Vall d'Igna, Vicent Rivera, i de la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josepa Amigó. Encantada d'acompanyar els companys i companyes d'aquesta meravellosa zona, d'aquesta Vall d'Igna aquí al monestir, per a commemorar pues aquest aniversari de quan es va decidir que es tenia que construir així en esta vall aquest monestir. I la veritat és que sabem que els alcaldes, els regidors i regidores de la zona sempre el que reivindiquen és que per part de l'administració s'ajude a rehabilitar aquesta meravella per a que tota la gent els puguem disfrutar i també per a que s'hi doni més ús. Cert que s'estan fent molts esforços des de l'administració, però no són suficients per a poder recuperar en 4 anys això que està desfeta que es va fer en aquesta meravella quan va passar a mans privades. En l'esplanada del monestir es va organitzar un mercat medieval amb productes típics, demostracions d'antics oficis i jocs per als més menuts. L'actuació de l'Orfeó Universitari a l'església del monestir va tancar l'acte institucional d'un dia que ja s'ha convertit en una festa gran per als veïns i visitants. Ontinyent nomena fill adoptiu a l'exrector de la Universitat de València, Esteban Morcillo, per la seva contribució e implicació al campus d'Ontinyent. Esteban Morcillo, qui fou rector de la Universitat de València entre 2010 i 2018, ja és fill adoptiu de la ciutat d'Ontinyent, reconeixement que va rebre de mans de l'alcalde Jorge Rodríguez. El seu nomenament tenia lloc el divendres 22 de març a la Sala Gomis, en un acte senzill i emotiu, on l'homenatjat va estar abrigallat per representants acadèmics de la Universitat de València, com la rectora Mavi Mestre, i de les entitats de la FUBA, que han impulsat des dels seus inicis la implantació de la Universitat a Ontinyent. Com he dit, m'he referit a un noucentista com era Galdós, huitcentista, segle XIX, entre allò parentiu envers afectiu, per a mi representa una mostra d'afecte per banda de la ciutat. I com he dit abans, encara que ho pense que no s'anava a emocionar, la veritat és que resulta un acte especialment emotiu. Per tant, jo estic molt reconegut i agraït a la ciutat d'Ontinyent. Jo crec que això és precisament el que ha fet el doctor Esteban Morcillo. Jo crec que ha fet una aposta molt clara per la presència de la Universitat a Ontinyent i jo crec que bona mostra d'això és que fins a la seva arribada el que hi havia a Ontinyent eren 2 titulacions separades, a més, en 2 edificis diferents i quan va acabar el seu rectorat, 8 anys després, teníem 4 titulacions, teníem un nou edifici, teníem una façana ja en procés de restauració amb una inversió de 3 milions d'euros l'aulari i de 1 milió d'euros la façana, teníem una càtedra universitària en la Universitat Valenciana d'Alacant i per tant jo crec que concorrien mèrits més que suficients per a aquest títol. Al seu discurs, Morcillo va destacar la importància històrica d'una ciutat d'arrels sòlides que ha sabut orientar-se fins a convertir-se en un dels principals nuclis de la indústria tèxtil, que també ha mirat per la cultura i l'educació. L'acte també va comptar amb les intervencions del regidor d'Educació, Òscar Borrell, la rectora Mavi Mestre i el propi alcalde. La rectora va repassar la trajectòria històrica de la institució acadèmica valenciana, que compleix 520 anys, així com d'Ontinyent, un campus que, segons les seues paraules, ha de donar un vot qualitatiu apostant per la innovació. El Centre UNESCO València ha celebrat aquest cap de setmana la 15a edició de la Multaca, Conferència Internacional Mediterrània. El Centre UNESCO València ha celebrat aquest cap de setmana la 15a edició de la Multaca, Conferència Internacional Mediterrània. Un esdeveniment que enguany ha versat sobre la ruta de la seda com a ruta de saviesa, comerç, turisme i concòrdia. És interessant dir que València ara també incluye aquelles cultures i països que vienen des de la ruta de la seda, des de l'extrem orient, el budisme, l'hinduisme, i d'alguna manera esto ha hecho que tenga este encuentro intercultural, esta conferencia internacional, una mayor amplitud en sus expectativas.
El secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, va participar en l'acte d'obertura i va assegurar que la multaca suposa divulgar valors com la tolerància, l'intercanvi o el món multicultural i sense fronteres. El Centre Cultural de la Beneficència i el Museu de Belles Arts de València van acollir les diferents taules redones, conferències i col·loquis programats durant la multaca. La Conferència Internacional Mediterrània d'enguany va concloure en la capella del Sant Calce de la Catedral amb l'acte de Cultures per la Pau i la Concòrdia i una visita guiada. I canviant d'assumptes, anem ara a la província d'Alacant, on en la localitat del Campello es celebrarà el Dia de l'Esport el pròxim 7 d'abril, una jornada carregada d'activitats per a tots els públics. Preparados y listos están ya en el Campello para celebrar el Día del Deporte, que tendrá lugar en la Plaza del Carmen el próximo día 7 de abril. Una cuarta edición cargada de novedades, y es que la gran acogida de años anteriores ha hecho que se amplíe la oferta en algunas actividades. Nos hemos dado cuenta de que es un evento por el que tenemos que apostar, porque sí que es cierto que la gente viene, la gente lo demanda, y aparte la gente se lo pasa muy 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 bien ese día, todo pues eso, siempre haciendo deporte, ¿no? Por ejemplo, en el caso del Body Jump, en España nunca se ha hecho una clase con 200 trampolines, va a ser la primera vez que se haga, y la verdad es que las inscripciones van muy bien, yo creo que sí que vamos a conseguir llenar la plaza ese día con 200 personas. El Zumba Colors tampoco se suele hacer, lo normal es que se hagan clases de Zumba, pero no utilizando pigmentos y polvos de colores, que también es muy chulo, la verdad que la gente se lo pasa fenomenal. Y luego por la tarde, muy pocos eventos hay ya donde consigan reunir 130 bicis para hacer spinning. Otra de las novedades de esta cuarta edición es la presencia del DJ Javi Boss, que fusionará la música electrónica y el deporte. Como colofón final, ¿no?, al evento, tenemos la clase de spinning de las 8, que la vamos a hacer con Javi Boss en directo, y bueno, entre otros, pues uno de los monitores que impartirá la actividad soy yo. Y bueno, pues la verdad que vamos a romper un poco con el mito, ¿no?, de relacionar a estos artistas, porque no dejan de ser artistas y productores de música, con el mundo de la noche, y vamos a ver cómo se puede fusionar la música, en este caso, con el deporte, ¿no? La Plaza del Carmen del Campello será el espacio elegido para esta actividad, una ubicación que facilita a los usuarios vestuarios, duchas y parking a pocos metros. El Ayuntamiento pone a disposición los vestuarios del pabellón polideportivo municipal para aquella gente que viene de fuera y pueda cambiarse, ducharse aquí y pasar el día, porque habrá gente que incluso a lo mejor se quede para las clases de la mañana y también para las clases dirigidas de la tarde. Y después, pues también tenemos la facilidad de que, como el evento siempre se ha hecho en la Plaza Virgen del Carmen, a 100 metros tenemos el aparcamiento municipal de la Avenida Esfurs, que está a 100 metros y está pues cerquita, y igual que las duchas en línea recta, si se suben las escaleras, también están en línea recta, llegan aquí, está a 300 metros, también tienen el pabellón, ¿no? O sea que está todo cerquita. La jornada, que comenzará a las 10 de la mañana, contará con casi una veintena de profesionales que ofrecerán de forma gratuita o previa inscripción clases de body attack, body jump, body combat, zumba y spinning, a la par de actividades también para los más pequeños. I aquestes han sigut les notícies del dia d'avui. Els esperem demà a la mateixa hora per oferir més notícies de la Comunitat Valenciana. Ara ens despedim i el deixem amb les imatges del dia. Molt bona nit.